Confitats. Confi què? Confitats! Hòstia! Com es deia? Confitats, no? Jo no sé de què esteu parlant. Confitats. Benvinguts a Confitats que no confinats, un programa des de Ai, casa... espera! Però què està passant avui? What a problem! Tornem-hi. What a Vinga. problem. Una, dos i anem, Benvinguts a Confitats que no confinats, un programa des de casa perquè no hi ha un altre remei. Soc el Marc i estic amb el Pau, amb la Dúnia i amb el Joan Albert. Vamos! Tercer intent de gravar aquest programa, ja que han sorgit, cada coseta que passen a les 9 del matí, un dimecres. Avui tindrem notícies d'actualitat amb el Mike Molina i els seus corresponsals i parlarem de moltes coses aquí a Confitats, coses nazis. Però abans tinc una pregunta i és, què sou més, de cafè sol o cafè amb llet, Pau? Bueno, jo soc de cafè... Un déjà vu! No sé, no estic repetint res. Cafè sol o amb llet, Pau? Ai, ui, liada, no s'ha sentit res del que hem gravat. Jo soc més de cafè amb llet, però sense sucre, per no sé què, de l'amargor i tal. No, per conservar el gust amarg i recordar-me que la vida no té sentit i és absurda, gràcies. Vale, Joan Albert, Jo per segona vegada em prenc el cafè, al matí em prenc el cafè sol, com a molt amb dos gats. I fins aquí? I fins aquí la tristesa. Vale, i fins aquí ens hem donat compte de que l'àudio no estava gravant. Ui. Dúnia? Jo amb llet, però crec que no es pot considerar llet, perquè realment és un beguda vegetal. Ah, No és llet. no. No és llet. És Pues és fluxa vegetal. Fluxa. endavant. Oh, Amb el flux vegetal. fluxa vegetal, eh? Vale. Resina. Jo sóc una merda, perquè jo veig cafè amb llet Jo sóc y una sucre. merda. Café, llet y sucre. Vale. En plan, quítale todo el sabor a que tiene. ¿Y para qué tomas café? No sé. Ai, Para despertar. Autoestima... per voler-te sentir més adult, no? A la Perfecte. verga. Bueno, a veure, anem a Confi News i anem a saco. Ai, Confi News. no puc amb la vida avui, Hola, sóc el Mike Molina, el vostre presentador sexy de les notícies. Avui han passat coses. Cada dia passen coses i estem aquí per explicar-les. Cada dia passen coses i... Passem amb el corresponsal de Roquetes. Corresponsal de Roquetes, posa't les ulleres i explica'ns la notícia d'avui. Vale. Bon dia, bona gent. Tinc un petit problema perquè tinc notícia oberta Sí, perquè tens de 20 minutos, ¿vale? Però m'ha volgut sortir un anunci de has encontrado el patinete elèctric, ¿vale? Com no puc llegir bé la notícia. Però bueno, tot i així, me la sé, i és que es veu que, com tots sabreu, la setmana passada van haver-hi les eleccions de EEUU i va guanyar el senyor Biden. Que dic una Cosa cosa, que- va acertar, el Pau va acertar. Com això ho vam gravar De abans de res. les eleccions, el Pau va dir, De no, res. guanya Biden. I va guanyar. Sí, perquè el Pau és molt intel·ligent. El Pau és los Llavors, Simpson. Que és un vident. És... Perquè sóc Joan Ostrell. Jo sóc Joan Ostrell. Saps? Faig connexions amb el cafè aquí. No es diu Sense Joan. gilipolles. però- Vale. Bueno, No a es diu veure... Es diu Oriol. Ric. Bona nit, Oriol! Ricard! Joan Ostrell. Tu els estàs entenent perquè jo Un no. noi que conec. Calli! Joan Ostrell. Un saludo. Joan Ocell? No estic entenent res, què està No. passant? Jo tampoc. Joan Ostrell. Perquè m'estàs robant la secció al moment, o sigui, us creu que... No, Esteu no, és el peu que està explicant les seves merdes inconexes. No. Calli! Ara, gràcies. Va. En fi, bueno, que això, no? Que Biden va guanyar, S'ha Trump... posat a saludar un amic seu, en plan, com si això fos aquí el xocho de Bernarda, saps? En plan, hola, ai, mama, mira, estic aquí. Va, Estic a la tele, mama. Perdó. Vale, bueno, Biden ha guanyat, Trump no, llavors Trump està una miqueta com, traumatitzat, decepcionat, en la puta merda, com es podria dir, vale? Què passa? Que es veu que el Madame Tussauds, de no sé quin lloc, perquè no m'ho deixa veure aquest anunci del patinet elèctric dels collons, Londres. vale, pues, segurament, Que només hi ha un, no? tio, n'hi ha molts de Madame Tussauds d'aquests. Inventa tu, digues Múrcia. Vale. El Madame Tussauds
el Madame Tussana de Múrcia, doncs ha volgut canviar el que és la roba del tram. A Chupijón el Madón. ha volgut canviar el que és la roba del tram per vestit de golf, bàsicament perquè diuen que ara pues, només tindrà temps de jugar a golf, ja que és l'únic que es dedicarà amb la seva trista i inexistent vida. I fins aquí, no sé, és una notícia interessant que he trobat perquè m'ha fet paneta fins i tot per al tram, en plan, saps que no serveixes per res, et canviem la roba per jugador de golf. I ja està. Ell segueix tenint els seus negocis i el seu moni. I fins aquí us puc dir que si voleu participar en guanyar un patinet elèctric Cecotec, no, da igual, és que no sé per què m'ha sortit d'aquesta merda, però no ho sé tancar. Té unes I ja està, fins aquí. Robot. No ho sé tancana. Pues venga, Pau, ara que has parlat, explica, cuéntanos. Vale. Què passa? Com ja sabeu, les notícies jo tals, vale? Bé, la vacuna de Pfizer, o com es digui, contra el coronavirus, pot tenir efectes secundaris. La coneguda vacuna contra el coronavirus ha presentat certs efectes secundaris en els pacients que l'han provat. Alguns efectes secundaris han sigut condició d'òrgans i parts del cos, deshidratació... Pau, una cosa. Per què a la Duni ha entrat Thanos per la finestra? Què està passant? És que no ho sé, Ja, no sé. Perdó, continua, no passa nada. Bé, alguns efectes, deia, secundaris han sigut podrició d'òrgans i parts del cos, deshidratació, nàusees, afectació a la parla, pèrdua d'equilibri, pèrdua d'agilitat mòbil i unes ganes terribles de menjar cervells. Vale? Connectem amb un testimoni que s'ha vacunat amb la nova vacuna. Ai, era l'entrevista a un feixista, m'he equivocat de testimoni. Bueno, és igual, l'he perdut. Bé, les autoritats aconsellen no sortir de les nostres llars, vale? Perquè pot ser perillós, ja que els afectats pels efectes secundaris poden ser molt agressius i inclús poden provocar la mort. Vale, això, que seguirem informant. Pau, tens amics! Però quantes mans hi havia allà? Escolta, que no podeu ser més de 6 persones, Jo he vist un peu! Jo crec que també hi havia un peu per allà. Quin collons acaba de passar, tio? Seguirem. Molt bé. Porten mitja hora esperant per aquest moment. Per això no es podia gravar avui. Ha vingut El del pagat i ara marxa. gent a les 9 del matí i el Pau li ha promès un suc i un bocata per fer això. És increïble la realització que tenim en aquest programa. Podem sortir després com a crèdits de participació. Al final que surtin saludant o alguns dels zombis aquests feixistes o el que... Els zombis feixistes. Zombis natos no muertos, com el Call of Duty. Increïble. Hòstia. Molt bé. Joan Albert, posaré un efecte de pistola. Joan Albert, endavant. Què passa per Tarragona? Explica'ns. A veure, jo porto poca cosa. Que notícia... després d'això no tens ganes de fer res, tio. És cert que és una notícia de la il·lusió, també us ho dic. Diu així. Els Reis d'Orient podran fer cavalcades però sense llançar caramels. La consellera de Cultura diu que les cavalcades podran mantenir-se si s'eviten les aglomeracions. Jo he pensat que vale, no tiren caramels, però espero que tampoc tirin vacunes, perquè fa com de mal repartit, perquè si cauen en marxa... Jo m'esperava tirant I fins Covid. aquí. Bueno, bé. Jo me'ls imaginava allà tirant Covid. Niños! Doncs així. Niños. Pot ser la cosa més lamentable del món, una cavalcada de Reis sense ningú al carrer. Buah, sí. Increïble, Mira, tant de bo. Us dic un tip, un truquito. A les cabalgades jo posava el paraigües al revés i els vacilava els reis en plan de agarra la meta dentro i acabava el paraigües bastant ple. Bueno, ja està. Molt bé. Dúnia, què ens expliques avui? Ens portes una secció molt bonica que tenim ganes Us porto una secció que es diu Perfils de Tinder.
vale? I és que, clar, estem en un moment difícil per a aquella gent que és... Deixa un espai de silenci allà. Perfils de Tinder. Perfil de Tinder. Estem en un moment difícil... Perfecte. Estem en un moment difícil per a aquesta gent que és soltera, cosa que ara en aquest programa... Marc Guardiola, perquè tots vosaltres... S'ha tallat. Torna a repetir la frase perquè algú has dit que m'ha deixat a mi. Repeteix? S'ha tallat de veritat. Vale. Estem en un moment difícil per la gent que és soltera, cosa que en aquest programa l'única persona que està soltera és el Marc Guardiola. Llavors, doncs, jo per aquest motiu us porto avui uns perfils que he trobat per cabronazi realment, no us mentiré, no els he buscat jo, vale? No passa res, cabronazi còpia també. Cabronazi és bien. Llavors els aniré... la font? Sí, font. Ah! Espereu un moment! Què ha passat? Això, el que deia, que mentre citis la font, Tana, o font de Montjuïc, o quantes fonts hi ha a Barcelona? La font castellana. Bueno, jo us passaré els perfils, vale? I els anirem pensant. N'he seleccionat uns quants, però aviam, tampoc vull que es faci molt llarg perquè n'hi ha de guais, El primer que he trobat i que m'ha fet realment molta gràcia, que crec que en aquests temps difícils, si voleu obrir el vostre WhatsApp, els veureu, i la gent ho veurà aquí, vale? Perquè jo no tinc la tecnologia del puto Joan Albert. Mira, què vols que et digui? No passa res. Es calvia molt per tu, Joan Albert? Bueno, aquí trobem el que seria Jesucrist, ¿vale? Que primer riu una mica y fa una vacilada perquè diu en plan, en realidad tengo un par de miles de años, no sé por qué pone 21, jaja. Contra, solo me la han clavado una vez. Pros, moriría por ti, así sabes que realmente me comprometo. Y mi padre es un pez muy gordo, siempre me gana el Dreider. Bueno, això no sé què pollas és. Elígeme si necesitas a Jesús en tu vida. Llavors, doncs, el veus aquí, en un parc, perfectament, pues, bevent una mica de vi i menjant aquí pues, un sàndwich de vés a saber què polles, perquè els Estats Units mengen coses molt rares. No, però té molta fantasia aquesta foto, que home, si fixes, és una ampolla d'aigua, però el xorrito és villa. Sí. Ah, sí, sangria. Que heavy. Sí, que tira aigüeta i es converteix en vi. Vull dir, és una meravella aquest senyor, Like, molt bé. Like. Següent. Llavors aquí trobem a una noia, creiem, perquè la seva descripció diu: soy de Tailandia, así que si me mandas un fotopene, puede que yo también lo haga. Ai. Oh! Plot twist. ¿Vale? Attention. Aquí tenim a un pobre home que sembla que està una mica desesperat perquè diu: 2 razones para salir conmigo. 1, porque siempre serás guapa a mi lado. 2, por favor. Bueno, està bé demanar sisplau, no? Aquest home és Déu. Referente. Aquí hem trobat un que probablement pugui desencadenar-se amb un psicòpata o un assassí en sèrie, ¿vale? La seva descripció diu: me gusta dar largos paseos por la playa con mi novia, hasta que se me baja el LSD y veo que en realidad estoy arrastrando un maniquí robado por un parking. Vale. Vale? El James és un bon. El James, de 33 anys, que està a 8 milles de tu, pues, preocupant. Bon xaval. Collons. Aquí trobem... Digue'm. Tot s'ha de dir que la foto anterior sortia un senyor amb una vaca. L'estareu veient aquí el programa, però senyor amb una vaca. Sí. Aquí trobem el millor trio de la història, on diu que són una oferta com... Llavors, doncs, qui no voldria fer un trio amb aquests 2 personatges? El noi que està a punt de tenir un catatús allà, un catatús, no sé, m'acabo d'inventar la paraula també, però bueno. I el que és la rana Gustavo aquí, doncs, conduint, un rally. Aquí trobem a una persona que li agrada el que se'n diu un humor negre, ¿vale? Cosa que m'ha fet molta gràcia. Vale, trobem aquest bon home que es diu Lach i diu: m'encanta correr. Irá sobre ruedas. Que mala pata, Aquí, bueno, m'agradaria que descripció perquè realment m'està bastant pertorbadora. És una noia que es diu Chloe, que està a 4 miles away, ¿vale? I diu:
Quiero dormir contigo. No me refiero al sexo. Digo dormir juntos, bajo mis sábanas, con mi mano en tu pecho y tu brazo rodeándome. Fins aquí sona bastant bonic, romàntic, fins i tot una mica empalagós, i diu, sin hablar, solo gritos apagados que dejaría escapar la sangre gorgoteando en tu boca tras rajarte la garganta y sacrificar tu patética vida al señor oscuro. Hòstia. Ja tinc ganes de Vale. Tinder. No vull jugar. Ella ja t'ho avisa, en plan... Bueno, és veritat, almenys et diu, Saps? escolta, que si vens amb mi, et mato. Clar. La gent ja sap a lo que va, no? Al Tinder saps a lo que vas. Pues, Tal qual, pues tal aquesta qual. dona, deixa clar. No, sempre sé. Sí, sí. Després trobem a una altra que pot anar per la part, ¿vale? Aquesta, però, no és el señor oscuro, sinó que aquesta, bàsicament, t'està dient busca un hombre de confianza y saludable. Debes tener ambos riñones, no fumar y no beber mucho o tomar drogas, que puede deteriorar el hígado. Si tienes cero negativo de grupo sanguíneo, sería un extra. Vale, ja. Hòstia. ¿Vale? Vale. La dona vol el teu òrgan. Vull dir, traspàs de... Si junten les dos, mira, poden fer una operació allà mateix. Potser sortir amb ella et costa un ronyó. Joder. Aquí tenim una altra senyora que li agrada el... I, bueno, la podem veure aquí, que ha degut tenir un petit accident una mica greu. Ella somrient i diu, me gusta hacerlo a lo bruto. Vale, la Samantha li... Vale? Que rudit. Bueno, probablement s'hauria ajuntat amb la Chloe i entre les dues han fet aquí un bon majunge. Increïble. Llavors aquest tenim el Matthew, Matthews. Vale. Diu, soy el tipo de chico que puedes llevar a conocer a tu madre. Pensará que soy encantador, amable y algo sexy. Se enamorará de mí. Creo que siento lo mismo. Nos casamos. Ahora soy tu padre y tengo que hablar contigo. Jovencita, ¿por qué tienes una cuenta de Tinder y ahora estás castigada? Bueno, Hòstia. et narro la Vale? història ja. Sí. Un plot twist també. Pel·li de diumenges de l'E5. A veure. Joder. I llavors tenim aquí a la última persona que ha volgut borrar el nom, no se l'ha volgut ensenyar, ¿vale? Normal. Veient... Veient el Y panorama. diu, grabaré nuestras iniciales en un árbol en la primera cita. Es la forma más romántica de hacerte saber que tengo un cuchillo. Oh. Vale? I fins aquí, doncs, una forma bonica de lligar en aquests temps incerts en els que sembla ser que conèixer nova gent és difícil. Vale? Us deixem aquí unes bones idees per si voleu tirar de bones descripcions. Moltíssimes gràcies, Dúnia, per la secció. No, la veritat que està molt bé, són uns bons consells. He de dir que us sorprendríeu, o sigui, vaig buscar en plan descripciones de Tinder, perfiles de Tinder graciosos, tota la mandanga. Hi ha un munt de tutorials de com fer una bona descripció per Tinder, ¿vale? O sigui, és realment graciós la de coses que es poden arribar a trobar de descripcions i de... Vull dir, és un bon entreteniment d'un diumenge tarda, ¿vale? No. Sincerament. De fet, Vas trobar la del Pau? No, tio, Ah, vale. ojalà. Jo, a Si la algú, meva si algú ha conegut el Pau per Tinder i té una captura a pantalla, us ho agrairíem. Es podria trobar. la meva descripció posava, ara ja no, però posava, no ho sé. És que això li funciona. És que... jo us llegiré la descripció del Pau, l'he trobat. Diu, espero que te gusten los machos alfas, porque yo soy ese chico. Es cierto, tengo todo el paquete. Defenderé tu honor en público, les doy propina a los meseros, te dejaré embarazada, me iré y volveré a comerme el bebé. És una descripció de Tinder. Aquesta, que Va ser una època que, mira, m'anava lo medieval. Està bé. I parlant de medieval, anem amb la secció del Joan Albert. Endavant! Deixeu les forques, apagueu les torxes, que les vostres demandes han sigut escoltades i comencem amb tirant de Twitter. Com sabeu, en aquesta secció agafo tuits que pel que sigui m'han fet gràcia, o no, també us diré que n'hi ha alguns que senzillament... Bueno. I veurem com haurien sigut si s'haguessin escrit en l'edat mitjana. Per tant, endavant amb el Twitter medieval. Comencem amb
@asnama97, que diu: els últims 3 dies he viscut només per la feina de la universitat. Els pròxims 3 dies són per Bad Bunny i Netflix. He dit, seria una cosa així. El que comenta Confitats diu: els últims 3 dies he viscut només per llaurar les terres del senyor. Els pròxims 3 dies són per seguir llaurant les terres del senyor, i així fins que em mori de vell als 25 anys. He dit. Era la SER. Sí. @nom de noia diu: amb tanta policia no caldrien llums de Nadal, no trobeu? Seria així. @llibertat presos feudals diu: amb tants soldats borratxos al carrer, potser el millor serà tancar-se a casa i apagar tots els llums encara que hagi nascut el nen Jesús. No sigui cas que truquin a casa i ens la saquegin. @avellanix diu: sería el día perfecto para dormirse en el tren. ¿Te imaginas abrir los ojos y estar en Sanse? Pues mira, ojalá. Seria una cosa així. @nòmada55 diu: tant de bo el senyor implanti un servei de transport per anar d'un lloc a l'altre en un obrir i tancar d'ulls. Ara, si tanques els ulls gaire estona, els obres en un carro ple de cadàvers perquè t'han confós per un mort de pesta. Seguim amb @emotionalgoku diu: soy el... Sí. Soy él. Es muy guapa, pero de todas las suegras del mundo. Seria així. @pretendent46 diu: espero que em toqui un bon matrimoni per seguir mantenint l'honor de la meva família. Només desitjo que la meva futura sogra no noti que m'agrada llepar avis. Una mica de crossover aquí. @Miti Vendrell diu: ara just fa un any estava bevent birra a tor i a dret al cercabirres en plena festa major del meu poble, emoticona de cor trencat. Seria així. @tabernatur diu: fa un any estava bevent aiguardent a tor i a dret per totes les tavernes del regne. Ara tinc cirrosi. @Pau_Ginesta diu: 2020 és una merda, sí, però imagina't portant rastes. Seria així. El de la guitarreta diu: el 1350 és una merda, però per tot això de la pesta bubònica i tal, sí, però pitjor seria fer-se TikTok. @LilDamiBoy diu: estem indecisos a casa i no sabem quina sèrie veure. Últimament hem vist Mandalorian, Antidisturbios i alguna més. Què recomaneu? Seria així. @Lodaminen diu: estem indecisos a casa i no sabem què és millor. Una democràcia parlamentària o canviar el rei enverinant-lo una tarda tonta. @JuliaArcs diu: tata, no me rayes, me están tatuando. Seria així. @JuliaDark diu: oh, germana, no em destorbis que amb una eina de ferro roent estan marcant la meva natja dreta perquè sóc propietat del senyor. I acabem amb @MarcSerrats que diu: 11:45 i encara no estem lapidant a ningú. Seria així. @RogerDeFlor diu: 11:45 i encara no estem lapidant a ningú. Ramon Berenguer, fill de puta. Ai, que adorable. Em sap greu per aquesta secció que ve, però us explico el que ha passat. La primera vegada que el Joan Albert va fer la secció de tirant de Twitter, ens va agradar tant que jo vaig voler fer una versió meva, un remix. Així que avui ha fet la segona part de tirant de Twitter i jo porto aquesta secció anomenada Que lo que, lo blanc. La secció tractarà bàsicament del mateix que la del Joan Albert, però a la inversa. Jo llegiré unes quantes dites, texts o fragments de l'època medieval i els convertiré en tuits o fragments de cançons de reggaetoneros, ¿vale? Llavors, comencem... Com se lia en este programa, Pot ser gravíssim. Comencem el primer que diu així. Jo posaré veu de doblatge, en plan que és una pel·li medieval, ¿vale? Ei, mi senyor, ¿está usted en Babia? Seria algo així. Vos, ¿está usted en el link? Anem a la següent, que diu... Ella gastó todo el charco en escarpín de un tobillo, y por subir más arriba la corriente daba brincos. Bailar el agua delante, solo con ella lo he visto. Solo con ella lo he visto. Anem amb el fragment de cançó de reggaeton, que seria algo així. Ella gastó el money en Moé, dice que quiere ser mi mujer.
entra en el party y el suelo tembla por la mami. Se puso a bailar lentamente, nunca vi un booty tan ardiente. Anem a la següent, que és una frase que seria algo així. Mi rey, en Calatañazor, Almazor perdió su tambor. Que sería una frase así com: papi, tu t'as triste, ¿qué es lo que te pasa? Vale. Un altre poema que diu... Un altre poema que diu... En camisa por ir presto, van no pocos palominos, y sin Marta algunos pollos, ya de ser suyos ahitos. Quedaros con esto, tú sabes. Y en versión reggaetón sería algo así. Con ropa de marca italiana, los palomos nos vienen a casa. Marta trae al home fried chicken, lo que quieren es que la desvistan. Vale, següent frase. Diu, juez, aquí me hallo armado de miga en cebo. Que sería algo así. Papi, aquí estamos esperando en el bloque con los machetes. I per últim, una frase de Tirant-lo Blanc que diu: no hi ha al món secret més gran que el cor d'una dona. Que seria algo així. És una cançó, ¿vale? Al lado mío tengo una rubia que tiene grandes las tetas. I fins aquí la meva secció. Sé que no puc superar la secció tan brillant del Joan Albert, però jo ho he intentat a la meva manera. Espero que us hagi agradat i em sap greu que hagi passat això, però em feia il·lusió. Increïble. Sí. Així que ja, per últim, Pau, que ens Vale, hola Penyora Fla, què tal? Com esteu? Avui us porto una secció de debats, vale? Benvinguts a Debater! Vale, atenció perquè haureu de participar. En aquesta secció us donaré un rol a cadascú i una posició a favor o en contra, vale? Vale. A partir d'aquí ho haureu de defensar amb la vostra condició, vale? Ok. Marc, Sí. ets un multimilionari africà que sap català però tenint accent d'allà, d'Àfrica, i que parla congolès amb la seva mascota imaginària. L'arxiduc Bonma, vale? Que és un altre multimilionari holandès i a més és la seva mà. Vale? Li consulta tot abans de parlar. Vale. Dúnia, ets la presidenta d'una empresa de joguines que és aficionada als debats. A tu el que t'interessa és vendre les teves joguines. El tema principal t'és igual. I ets zòpaz. I t'excita quan algú fa mímica o mou els braços. No sé. Joan Albert, ets col·leccionador de segells, molt narcisista, que creu que ell sempre té la raó. Intel·ligent, ràpid, suspicaç i sec. Bé, però tens la capacitat de sentir l'olor de les coses que vas escoltant. Vale? I jo sóc un vell jubilat que li encanta explicar històries i en aquestes històries posar en Jordi Pujol de protagonista perquè un dia el va saludar en un aplec de, no sé, de sardanes. Perquè això avisar-ho abans i preparar-me el paper, no? No. A veure què surt. Endavant. Per què? L'experiment, no? Vinga, Marc i Joan Albert esteu a favor del Nadal i Dúnia i jo estem en contra, vale? 3, 2, 1... Acció. Pues jo crec que el problema del Nadal és que la gent gran és la màxima oblidada i a més ens torturen en massa a les residències fent-nos cantar Nadales de postguerra. Mira, escolti'm bé, senyora, escolti'm bé. No vull cantar Nadales que em recordin o que em menjaven rates. Crec que estic anant tan de pressa que la connexió és més igual. Menjàvem rates i el pa negre era negre per la ronya del terra. Tros d'imbècil. Escolta'm una cosa. Que tu estàs a favor a mi, que no li discutis si tu vas a venir. Ja ho deu saber. Ara la Helena, calli, senyor imaginari de Congo. És que jo li volia dir una cosa a aquest senyor, i és que, clar, primer de tot m'agradaria jo fer una petita promoció perquè estic venent joguets sexuals, vale? Estic promocionant a dia d'avui un Terminator XL, vale? Que és una palla de plàstic de 3 metres.
Però és que a part m'agradaria, a part de que el Nadal és una puta merda perquè no serveix per res. No sé si la gent que es parla així, però bueno, m'estic inventant i se m'està sortint la llengua. En fi, senyor, m'agradaria dir-li que té unes mans molt boniques i m'agrada molt quan les mou. És vostè una persona molt sexy. Però Dunia, quin debat és això? Bueno, Mucho texto. Jo, la veritat és que la vostra opinió no la veig, però fa olor a merda. Visca el Nadal. Bueno, jo el que estic d'acord és que el Nadal sí que és veritat que s'acata molt, però... és veritat que el Nadal s'acata molt, però és una bonica reunió. La gent s'ajunta. Escolta'm una cosa, senyor. No. Senyor Moré. Un segon. Senyor. Bueno, el meu company, bon mà, em està dient que és veritat que el Nadal gastem molt, però també són coses per nosaltres. Ja està. Mira si l'opinió dels que estan en contra de Nadal és tan merda que el senyor vell, que només parla de Jordi Pujol, jo no el veig, però tampoc el sento, perquè se li ha apagat el micro. I fa olor a merda. No va... Per què? És el karma. La teva opinió la podem posar al calaix de les coses que ens importen una merda. No, pots seguir parlant, però no tindràs raó. Visca el Nadal, visca el tio i visca els Reixos. Ens tiren caramels. Bueno, aquest any no, però... Endavant. La bona olor que fa un forn de llenya, aquella ximeneia, aquelles Nadales... Escolta'm una cosa, no tens ni idea de lo que és Nadal. Jo crec que tu te penses que els reis existeixen i no existeixen, vale? El que és important aquí és que compreu joguets sexuals, vale? Per què? Perquè no els tinc d'oferta, vale? Ai, que m'està caient el moc i estic plorant com una desesperada. Ara no. Ara. És que perquè tornaves a dir la teva opinió de merda. No, si estàs d'acord amb el Nadal... És la màgia del Nadal la que et silencia. Senyor, li queda... Un segon. Le queden 3 dies de vida. No opine. Escolti, això és una falta de respecte per mi i per tota la meva generació. Lluitar per un Nadal sense il·lusió, perquè nosaltres no ens agradava. Ja ho va dir jo, el més heroi sense samarreta, una plec de sardanes que jo vaig anar, perquè va començar. Jo encara estava amb la meva dona, l'Alberta, que bueno, ja tenia un Nadal, però a mi m'agradava, perquè era més gran que jo i em donava més experiència. Sí que és veritat que teníem 2 bailets ben petits, la Martina i el Joan. Joan, perquè com la meva parella es deia Alberta, ja estàvem... Què? Hem entrat en un círculo. Vale, fins aquí. Dóna temps a un altre debat? Sí, dóna temps, però canvi de personatges, no? Hòstia, a lo loco. Jo ara em sentia a gust. Jo no! És que no sé fer! No sé! Jo no sé com parlar una persona que tot... Vale, doncs ara... Podem fer improvisat? Vale, en plan personatges inventats? Jo ja el tinc. Sí. Jo ja el tinc. Vale. El peu que segueixi, el que tenia escrit, pobre, Sí. una prepara. El iaio, sí. No, també tenen una cosa, que sé, suposo que sortirà l'Oriol, vés a saber, vull dir. Quin debat? Vale, Joan Albert i Marc esteu a favor del futbol, no, en contra del futbol, i Dunia i jo estem a favor del futbol. Vinga. Sí, endavant. Pues que comenci. Aquí ningú diu res. Bueno. Esto no es normal porque son 11 personas detrás de una bola como si esto fuera el patio de la escuela. ¿En qué quedamos? Se está pagando millones de euros para que un señor le dé un golpetazo a una pelota y entre por dentro una red. Yo esto en mi pueblo lo hago gratis.
Escolti bé, perquè vostè no té ni puta idea del que representa el futbol. El futbol representa tota una cultura. El futbol representa tot un país. O el futbol representa Catalunya. I representa en Puigdemont. I que ho tenim a clar. I de mestre. I Europa ens mira. I també el món ens mira. Escolta'm una cosa! Jo estic molt a favor del que diu! La cara del Joan Albert. Què està passant? A veure, em podeu dir que esteu a favor del futbol, però segur que sou de l'Espanyol. Això és com dir que estic a favor del futbol, de la... no sé, de la supressió de la pena de mort i anar fusellant gent pel carrer. No al futbol. Jo et diré una cosa. A mi el futbol m'agrada, perquè el futbol té un joc molt interessant, però realment m'agrada més el billar. Sap greu, surto d'aquest debat perquè és que... Yo te tengo que decir una cosa, tú no has visto fútbol en tu puta vida. ¿Vale? Es una mierda de fútbol. Però que viendo porno solo. Jo no seria mai de l'Espanyol, perquè ser de l'Espanyol implica ser d'un equip que porta el títol a Espanya. I com tothom sap, Espanya ens roba. Però som gent de pau. Per tant, ni paper terra, I seiem al terra mentre ens donen d'hòsties, perquè així ho fem els catalans. Mira, usted, señor mayor, yo usted creo que lo que tendría que hacer es ya ir abriendo su agujero para que su familia no tenga que enterrarle ya a usted, sino que ya usted se meta en el agujero y ya adentro se va a morir en unos par de días, ¿vale? Pero usted ya irá para adentro. Que jo em dic Carmeta! Ya solo van a tener que tirar la arena restante del ladito apartadita. Ah, sí. Per què m'ha dit senyor? Que jo em dic Carmeta, me cago en després! Es una... la barba. Després. No, que saludin, que saludin. Vale, espereu, veniu i saludeu, nens, veniu i saludeu. A no ser que siguin més de 6 persones. No, Amb Aquesta veu fa una mica de grima. Sí. Vale, doncs... Pensàvem que era el seu líder. Perquè anem iguals. Sí, bueno, pero a todo esto, señora, señor, no sé lo que es usted, tiene un problema ahí de género, usted tiene que ir directamente al pozo ya. El que sé que no és vostè, és jugador de futbol, senyora, perquè segurament vostè estigui a casa seva jugant al parxís, i que algú que es juga al parxís no entendria el futbol. Yo no puedo Y yo jugar no a jugaba parchís. mes. Yo no puedo jugar a parchís porque estoy todo el día haciendo llamadas ofreciendo una tarifa plana de internet. Es molt racista, no m'acaba ja, sí. Sí, perquè acabaríem insultant a Rússia. Sí. I ve Putin i trenca el programa, ja t'ho dic. Bueno, algo a dir abans de que acabi el programa, Joan Albert Dunia Pau. Joder, doncs que has desvelat el nostre pròxim convidat, Merda. Vladimir. Doncs, És que clar. sí. Una i a dormir. Gallola i a dormir, sí. Bueno, doncs, confitats, Jo no puc. confitades... No, perquè abans de dormir no et ve de gust. Com? No, però jo no puc fer-me una gallola. Puc fer-me una altra cosa, però la gallola com a La tal... gallola implica tot. És un terme ampli, no? La Vull dir, gallola és para todo el mundo. terme No, general. Ah, sí? Bueno, ara ho buscaré, aviam. Ara ho buscaré i us ho Confitats, Aviam si és veritat. deures pels confitats. Buscar gallola, donar like, subscriure i activa la campaneta per saber quan pugem capítol. Però jo ja t'ho dic, els diumenges a les 8 del vespre. Així que ens veiem en el pròxim Jo et capítol. diré una cosa, aquest capítol... Què passa? Què capítol? Doncs mira, com que no tens raó, també se t'ha parat el micro, com el senyor d'abans. Quan Què la ha gent dit? no té raó, el Però micro què ha fa. No sé, de veritat. Què has dit? Aquest programa què? Ai, que no té cap sentit. No, bueno, però i quin sí? Doncs com la vida. Ho dius com si nosaltres fossin saber i ganar. Exacte, o sigui... En fi, vale. Pues res, pues gràcies. Bueno, doncs gràcies a vosaltres, i ens veiem, ja està, ens veiem en el pròxim episodi, que hem de fer coses, que se nos va de la hora. Adeu, guapos i guapes. Adéu. Hòstia, sóc el Joan Albert, ara m'estic cagant. Ai, Jana, m'he tirat un pet, mare.
No passarà, que segueixi... Aviam, normal, perquè t'has tampat aquí un dònut de colesterol ensucrat que té l'Ica, eh? Sí, la meitat, si és que no te'l pots ni acabar. Molt bon programa avui. Sí, la veritat que sí. Normalmente. Odio al azul y también lo pico, lolo. Lo picó, no. Tu, hi ha una cançó que estic escoltant molt que diu... Yo con mi man, esos son 2. Yo con 3 más, esos son bros. Yo y 15 más, esos son 2. Yo y nadie más, ese es el boss. Sembla la cançó aquesta de l'elefant que es gronxo. Ens sortirà el copyright, de lo bé que ho has fet. Yo fui al juzgado, me dijo, habla ahora o calle para siempre. Dije, pues calle para siempre, hermano.